Quan arribis a la cafeteria a prendre el cafè amb llet, comença amb un bon dia. Quan hagis de demanar informació que algú pel carrer, comença amb un bon dia. Quan arribis a la feina, comença amb un bon dia. Quan vagis a la botiga o al mercat, comença sempre amb un bon dia. Quan t'arribis a l'institut, comença amb un bon dia. No oblidis saludar amb un bon dia. Bon dia, bon vespre i bona nit. No direu mai res més ben dit. Quan entres a l'avió digues bon dia. Quan pugis a l'autobús, desitja un bon dia. Quan vagis a dinar a un restaurant, comença amb un bon dia. Quan vulguis, on vulguis i amb qui vulguis, comença amb un bon dia.